Amigues, i ara els Uriguel i les Culleres cantant en català. Sí, és un espai patrocinat per la Generalitat de Catalunya. Que collons Miami, que Florida Beach. Bé, doncs ara i per començar farem un foc de camp i ens posarem tots enrotllant i cantarem mans a les mans i bona nit, bons germans, que us doni un bon son. La seva pau dolça de ball pel món. Bona nit, germans, bona nit. Però abans de tot això us he preparat un joc que és una cançó i una cançó que és un joc a la vegada. Va ser primer l'ou o la gallina? Ai, cas un Judas. Bé, la qüestió és que jo dic una frase i barra o oració i vosaltres repetireu al final de la mateixa, de manera que crearem un veritable joc multimèdia i enmig d'aquests paratges, d'acord? Doncs vinga, som-hi tots, a la muntanya! Jo vaig a la muntanya, jo vaig a la muntanya, jo vaig a la muntanya, on te vaig? A la muntanya! Molt bé, nois, molt bé, caram, sou més eixerits que un pèsol i que un gínxol. Bé, doncs ara, i abans de complicar una miqueta més el joc, el que farem serà repetir aquesta inolvidable excursió a la muntanya, d'acord? Doncs vinga, som-hi de nou, a la muntanya! Jo vaig a la muntanya, jo vaig a la muntanya, jo vaig a la muntanya, on te vaig? A la muntanya! Molt rebé, mainada i quitxalla! Caram, com es nota que sou de la generació X i que veieu Club Saber 3, eh? Hola, automàtic! Però vigileu, perquè ara vindrà el Mega Zero i ens farà la pílula. Per què? Perquè ara hem de complicar una miqueta més el joc i ara ja no anem a la muntanya. Ara anirem d'excursió al riu, d'acord? Doncs vinga, anem d'excursió al riu tots! Jo vaig d'excursió al riu, jo vaig d'excursió al riu, jo vaig d'excursió al riu, on te vaig? A la muntanya! No, ho heu entès, no ho heu entès. Ara ja no anem a la muntanya. Ara anem d'excursió al riu, perquè dalt de la muntanya hi feia molta calor, i en canvi en el riu ens podrem banyar, i estarem fresquets, i farem xip-xap amb el flotador del Patito, eh? Tirarem pedres i veiem quina rebota més vegades damunt l'aigua. Doncs vinga, som-hi, recordeu, el riu, no la muntanya. Jo vaig d'excursió al riu, jo vaig d'excursió al riu, jo vaig d'excursió al riu, on te vaig? A la muntanya! No, que surt de l'ossos i mordegassos, però bueno, és igual. Bé, el que farem serà tindre un amic que es diu Ramon, i com que no hi ha ningú que de nombre propi o singular estigui muntanya, segur que us sonarà d'allò més incoherent, d'acord? Doncs vinga, a veiem si ho feu bé, i ara el nostre amic es diu Ramon, ni al riu ni a la muntanya. Jo tinc un amic que es diu Ramon, jo tinc un amic que es diu Ramon, jo tinc un amic que es diu Ramon. Com es diu el meu amic? Nanos, no, hosti, per l'amor de Déu, m'esteu esbarnant el joc per tot arreu, eh? Tant que m'ha costat preparar aquest joc de nit i ara no em donarà ni el títol de monitor. Ai, clar que no m'estranya si esteu fets una colla de feixistes. Jo vaig a la muntanya, jo vaig a la muntanya, jo vaig a la muntanya, on te vaig?